No recordo els primers amics de l'escola, ni la primera imatge que vaig veure d'un ocell, ni per què reia o sentia tantes coses. No recordo el primer camí que vaig fer sol, ni les primeres impressions que vaig tenir. No recordo les primeres coses que vaig aprendre al cap de molts anys d'haver-les vist. No tinc una percepció clara de la meva vida. Tinc records i res més. Pensaments absurds que han determinat la meva singladura. Jo podria explicar la meva vida de forma literària, però no la puc explicar de forma real. Tot el que recordo és una sensació com una altra, com una visió que podria tenir un altre de mi. Soc un arxiu que es va omplint de documents i de records, d'objectes i de bitllets de tren, sense tenir temps per entendre tot el que estic fent. Ah, que inútil és la meva vida, anant per cafès i llibreries, comprant el temps a persones que no conec. Penso, i no puc pensar el que penso. Penso que el meu passat no existeix. Penso moltes coses sense cap relació. Ho reconec i no em fa vergonya dir-ho.